Cardedeu hi ha 8 pisos propietat de bancs que fa més de 2 anys que estan desocupats. Així ho ha estimat la taula d'habitatge formada per l'Ajuntament i la PA, després d'analitzar el registre de la propietat, l'impost sobre béns immobles i els consums d'aigua, i a més de 70 casos, aquests 8 pisos són a dia d'avui els únics que se'ls podria aplicar les sancions previstes per la llei de l'habitatge catalana. No obstant, per sancionar les entitats bancàries que tenen pisos buits a Cardedeu, encara queda pendent un darrer pas. Per poder sancionar, per iniciar el procediment sancionador, el que cal és aprovar l'ordenança que, d'alguna manera, la taula d'habitatge dona la seva conformitat. Ara ha de passar els tràmits administratius, els tràmits municipals, i es preveu que a finals d'abril, en el darrer plenari d'aquest equip de govern, s'aprovi. La intenció de la PA de Cardedeu és que l'ordenança municipal quedi aprovada abans de les eleccions del 24 de maig i evitar els efectes de possibles canvis de govern en el consistori. Per altra banda, des de la PA de Cardedeu han valorat també la proposta de Santi Vila que els habitatges buits, propietat de bancs, passin a ser de gestió pública durant 10 anys. Tot el que sigui, diguem-ne, adquirir habitatge provenent d'entitats financeres, això és factible sempre i quan aquests pisos siguin per cobrir les necessitats habitacionals. L'únic que ens sembla és que s'ha d'actuar abans. És a dir, el que s'ha de fer és fer polítiques, tal qual nosaltres com a plataformes d'afectats proposem amb l'ILP que pensem presentar, d'intentar aturar els llançaments. En definitiva, la prioritat de la PA és evitar qualsevol desnonament.